Vinga, ara us explicaré com es fa el tema de posar les marques d'aigua, no? Els watermarks a totes les imatges, no? Com ja heu vist en el fòrum, doncs el que heu d'agafar és el Photo Watermark professional, que l'obrirem, i bé, la primera vegada haurem d'afegir les marques d'aigua, perquè així cada cop que les vulguem afegir no haguem de repetir tot un procés que és bastant pesadet, igual que el programa quan s'engega. Val, doncs aquest és l'entorn del Photo Watermark. Aquest missatge li diem sempre que no, i res, el primer que haurem de fer és anar a seleccionar la galeria que volem editar, no? I crear. Jo en aquest cas faré la de Bionic Commando, i aquí baix, com veieu, us apareixen totes les imatges, no? Llavors, el següent pas per afegir les marques d'aigua és anar al menú Watermark, aquest que acabo de desplegar, i seleccionar Image. Llavors seleccionarem la imatge que serà la marca d'aigua. Jo el que us recomano és que afegiu les quatre que us venen quan us descarregueu el Photo Watermark, i així ja les tindreu totes per si n'heu de fer servir de més petites, de més grans, amb text o sense text, no? I l'únic que es tracta és d'anar seguint tota l'estona el mateix procés, anar a Watermark, Image i seleccionar l'arxiu. Pum. I per últim aquest. Val, i ara aquí teniu la llista de les diferents marques d'aigua que hem afegit. Seleccionarem la que més ens convingui. Jo en aquest cas seleccionaré aquesta, i abans de res doncs deixarem sempre les mateixes propietats per totes les imatges, que són les següents. Aquí seleccionarem el tamany de la imatge, que serà sempre 1024 x 768, i després, en cas que veieu aquí l'opció transparència i que us surti seleccionada amb 100 o 50 o el que sigui, la deixarem a 0. Val. El següent pas serà anar a aquesta pestanyeta d'aquí que es diu Watermark i seleccionar la imatge que ens apareix aquí. Marcarem a la part inferior dreta perquè el Watermark se'ns desplaci directament aquí, i el H-border i el V-border, o sigui horitzontal i vertical, hi ficarem 0. Vale. Després, el següent pas serà apretar aquest botó taronja que és el logotip del Watermark perquè començar el procés. Aquí doncs ho configurarem tal com ho veieu. Principalment és el Quality al 99%, i després haurem de clicar sempre a l'opció Rename. Aquí on posa Template posarem entre cometes simples el nom del joc o de la galeria que estiguem fent, en aquest cas Bionic Commando, que no sé si es veu gaire bé, però representa que el format sempre serà el mateix, o sigui, cometa simple, nom de la galeria que estiguem creant, guió baix, tanquem cometa simple i 3 parrilles o almohadilles o com els hi vulgueu dir. Això què fa? Doncs que aquí, com veieu, hi ha l'start i l'increment, no? I li posem un 1 i un 1, i això voldrà dir doncs, que, com veieu aquí l'exemple, començarà fent Bionic Commando, guió baix 001, la següent foto li ficarà 002, i així ens estalviem d'anar fent un procés molt pesat. Llavors li donarem OK, seleccionarem la carpeta on vulguem gravar-ho. Normalment nosaltres el que sempre fem és la mateixa carpeta on tenim la galeria, li apretem el botó New Folder i ho posem en allà i apretem l'OK. I ara ja comença a fer tot el procés ell sol. Segons la quantitat d'imatges tardarà més o tardarà menys. Sí que la veritat és que és una mica lentot. I el tema del new folder que acabem de crear és perquè si
li diem que ens guardi les imatges a la mateixa galeria, encara que li haguem canviat el nom i tota la pesca, ens dirà que ho hem de fer en un directori buit. I res, doncs esperarem a que acabi, quan acabi se'ns obrirà la carpeta amb les imatges a dintre i així ja les podrem pujar a l'FTP de les imatges. I res, ja ho sabeu, badejocs.cat. Si heu arribat a aquesta part del vídeo, ara ja realment ja no cal que la mireu, perquè l'únic que farà serà obrir la carpeta, però bueno, si us fa gràcia, per si dic alguna parida més, doncs mira, ja ho sabeu. Per cert, avui és un dia molt ennuvolat, a veure si plou, que ja ens cal. Hosti, i el Ronaldinho què? A veure si el venem per un bon preu, perquè estic una mica cansadet. Ostres, va per la segona imatge. En aquest cas no sé per què va tan lent, no és normal. Deu ser perquè les imatges són molt grans o que sigui, així que pararé el vídeo perquè si no us hi podeu morir aquí. Vinga, continuarem